10:44, això és Primera Columna i estem en directe des de les 10:30 del matí. Avui tenim al plató el coordinador territorial de la Unió de Pagesos a les Terres de l'Ebre, senyor Joan Montesó. Senyor Montesó, molt bon dia i benvingut. Bon dia. En primer lloc, hi faré la pregunta del dia de Primera Columna. Les pluges ja han arribat, però seran suficients per acabar amb la situació de sequera que afecta sobretot l'agricultura del nostre territori? Bé, les pluges han arribat, però han arribat tard. Pràcticament ja els conreus és insalvable, podem parlar de com ha anat el temps de l'ametlla, hi ha arbres que han mort en les ameles dalt i això és preocupant. L'oliva mos quedava allò de ara demà plourà, ha plogut esta setmana i l'oliva tenint en compte que el que acabarà posant en el millor dels casos en bona part serà aigua. Sí que anirà bé per a l'arbre, evidentment, però ha arribat força tard. Com ha afectat precisament la falta d'aigua a les collites? Hi ha algun conreu en particular que es pugui salvar en el que queda de tardor i d'hivern? L'oliva, ja us ho dia abans, serà ben bé un desastre. Hi ha arbres que estan molt malmesos, en fulles completament seques. Se recuperarà l'arbre, sí, perquè l'olivera és un arbre centenari, inclús mil·lenari, no? I moltes sequeres ha passat com aquesta, segurament. Tenim una producció que és els cítrics, totalment de regadiu, que tindrem problemes en el tamany, en el calibre, a causa de que necessitem les aigües de la pluja a partir de setembre també, o sigui, per a fer funcionar tot el bulb de tot l'arbre. Això ens ha comportat, en els cítrics i l'horta, tindre de tirar molt més hores d'aigua, de motor, ja sigui elèctricament, en l'electre o en gasoil, la qual cosa han pujat els gastos de les explotacions per a uns preus que no pinten massa bé. I què ha estat pitjor per a les collites? La falta d'aigua o les elevades temperatures? Perquè hem tingut temperatures d'estiu pràcticament fins a ben entrat el mes d'octubre. Aquestes dues coses conjugades en una tercera, que és el vent de dalt, que hem tingut alguns episodis de vent molt fort, ha deshidratat la planta, ha fet que aquella calor quasi desèrtica i que encara que nosaltres percebem que baixen les temperatures, la planta es deshidrata i com no hi ha hagut aiguatges que diem nosaltres pagesos per la nit, la planta li ha costat molt hidratar-se i hidratar-se ha sigut a base de motor, gasoil o llum, la qual cosa ens ha encarit molt tot el tema de producció. Econòmicament encara suposo que és massa pronte, no?, per a avaluar les possibles pèrdues de les diferents collites. És massa pronte, però la perspectiva que tenim en aquests moments és una perspectiva molt dolenta, per la qual cosa ja estem veient, entastem. Moltes vegades és allò de que confies de que no serà així, no vols veure que serà així, però la realitat és molt crua i és la que tenim, és una de les collites pitjors que tindrem durant molts anys. Amb el canal Xerta-Sénia en marxa i el rec l'Aldea Camarles també en funcionament, ens hauria anat millor, com han afirmat en les últimes setmanes les cooperatives d'oli del Baix Ebre i del Montsià? Haguéssim pogut regar, evidentment, tindríem aigua, falta veure en quin preu, no? Però si més no tindríem aquesta gran plana, que és la plana del Pla de la Galera, Roquetes, Tortoses, Santa Bàrbara, la Galera, el Mas, regada, la part que la gent volgués entrar-hi, no? I la plana de Camarles, l'Ampolla, l'Aldea, també, la qual cosa comportaria haver disposat d'una part d'aigua, aportació d'aigua. Sempre hi ha un però, no? Sí, evidentment, el però és... Quan valdria això? Sabem que avui en dia l'electricitat és cara, tot són elevacions i se t'hi d'acabar posant un preu, que penso que també el govern t'hi d'acabar posant un preu de què valdrà entrar, tot el tema de què valdrà entrar com a soci de la comunitat, els preus de què costarà un metre cúbic. Això és una de les coses que a no massa tardar estigui de posar damunt de la taula, perquè és entastar el debat de si podrem pagar d'una forma, d'una altra, i la Unió de Pagesos a través han fet al·legacions a la llei Òmnibus i estem intentant treballar tècnicament com pot sortir-li més barat al pagès i més assequible. Vostès precisament diuen que el canal Xerta-Sénia no té cap pla de regadiu i que caldria fer una auditoria econòmica del projecte. Escoltant a la Unió de Pagesos fa la impressió que el projecte del Xerta-Sénia encara té moltes llacunes. Nosaltres el que volem, i sempre ho hem dit, volem un canal per regar
que mai pugui servir per a trasbassar. Això és una de les coses, una de les premisses nostres. I tenim de fer un pla de regadius modern, al dia, o sigui, hi ha coses que estan dissenyades fa 10 anys atrás, en 10 anys han passat molt, estan en la bonança econòmica, avui tenim el que tenim damunt de la taula, no? I els nostres polítics ens ho recorden cada dia, per tant, tenim de fer un pla de regadius que sigui sostenible i que es pugui adaptar a la realitat del que tenim avui per avui. Jo penso que si serem capaços de posar això damunt de la taula i traçar les línies de com tires este pla de regadius i que la gent lliurement pugui agafar i acollir-se. Igual, a vegades, és el que diu un company, no? Igual si això ho tenim d'amortitzar a 25 anys, potser ho tindrem de passar a amortitzar a 50. No ho sé, doncs, igual sí, però estic de posar damunt de la taula i debatre's. Han passat tantes coses els últims mesos que ja quasi ni me'n recordem de la crisi dels cogombres. Com se'n va sortir el sector del camp d'esta crisi? Molt malament. A Catalunya ja ho diem nosaltres, i només caldria anar als comunicats de premsa, a la roda de premsa de la Unió de Pagesos en aquell moment, que diuen que ens sortiríem malament, perquè no teníem OPCHs d'horta, encara que no són operatives. Catalunya, al tindre un lloc de comercialització molt pròxim, de consum, que seria l'àrea metropolitana de Barcelona, a Mercabarna, la gent, en bona part de l'horta, és una gent molt lliure, no està lligada a grans estructures comercials, per tant no hi ha una xarxa d'OPCHs. Ens ha sortit molt malament, no hem cobrat pràcticament res i per tant els alemanys van fer un mal horrible al sector hortofrutícola català i espanyol, però allà a les Terres de l'Ebre ens ha tocat rebre. El que és la fruita i la verdura ha sigut una de les pitjors campanyes. O sigui, aquí ja tindrem en compte que a part hi ha gent que damunt hi ha jugat. La gran distribució en això hi juga perquè el consumidor no ha vist uns preus molt més baixos, però a nosaltres ens han agafat i podria dir la paraula, ens han esclafat. Algú ha fet un segon negoci que és viure de la desgràcia d'un tercer. Amb tot aquest panorama, tenen dades de quantes explotacions agràries s'han pogut abandonar en aquests últims mesos? Han plegat molts pagesos a temps complet o parcial? A veure, totes les dades sempre estàs parlant. Ara hi ha coses que estàs manejant dades del 2009, perquè l'estadística sempre va molt més atrasada. La percepció que tenim és que hi ha gent que encara no ha plegat, però que pot acabar plegant dins uns mesos. Si la collita de cítrics que estem començant ara, els calibres que tenim no són els que pertoquen, els preus no són gens animats en aquests moments. Hi ha gana, però a uns preus molt baixos, la qual cosa, referint-me a lo d'abans, que nosaltres per a bombejar estos 2 mesos més d'aigua que hem tingut d'aportar als arbres, hem tingut de gastar molta més llum, més gasoil. Tenim uns inputs que tenim d'acabar pagant. La gent no podrà aguantar-ho, o sigui, veurem que hi ha més terra erma? Possiblement sí. A Oliveres hi ha gent que confiava, mira, m'he quedat a l'atur, a casa en les oliveres farem les olives, al no ploure, això també restarà ingressos. Hi ha gent que havia fet, i majoritàriament tothom havia fet totes les feines culturals que teníem d'haver fet a la primavera, es presentava una molt bona primavera, un quallat, jo diria que excel·lent. Podíem, allò de dius, mira, saps què, anem passant com poguéssim, però només cal sortir, agafar el cotxe i veure des de Xerta, seguir tot el canal i veuríem com estan les oliveres en alguns llocs molt i molt apurades. És que és una de les coses que a vegades sortir a pegar un tom és una cosa necessària per a veure quina és la situació dels conreus i també, en definitiva, del que és la natura. El port que els romers i això s'estan morint de set. A banda de tots aquests problemes propis del sector, la Unió de Pagesos també venia reclamant més seguretat en el món rural i per això els departaments d'Interior i d'Agricultura van establir un pla per evitar robatoris al camp. Han notat millores a les Terres de l'Ebre? Bé, nosaltres vam incentivar que fos així, que hi hagués un pla. Nosaltres havíem anat a parlar al conseller Puig, al conseller d'Agricultura, i fruit d'aquestes converses que van tindre en els dos departaments se van acabar posant les piles. Nosaltres creiem que, nosaltres no som especialistes policials, però que sí que s'ha notat. Tenint en compte del que havia passat, ara tot just fa un any, a les acaballes de la collita de l'arròs, on els grans robatoris de grans tractors de dimensions molt grans a la zona del Delta,
implementar aquest pla creiem que ha sigut fructífer. Nosaltres tenim reunions sistemàtiques en els Mossos d'Esquadra en aquest cas i veiem que sempre hi ha petits robatoris o també han intentat sostreure tractors, però moltes vegades han sigut enxampats pels propietaris o per la mateixa policia. Ja per acabar, ens queda escassament un minut. Sé que s'estan encara mirant tot el que és la documentació de la nova proposta de política agrària comuna. Com pinta la cosa per als pagesos de les Terres de l'Ebre? Tu has dit, ho estem valorant, tota la reforma és gruixuda, si la dictessis en paper hi ha moltes hores, tens de conjugar els diferents papers que vol dir i què vol dir cada cosa. En aquest cas, la reforma així vista a bosse pronto ens dona alguna sortida, que és tot el tema de comercialització, un tema que tindríem d'analitzar fortament, perquè el problema que té l'agricultura és què passa amb la comercialització. Això ho hem denunciat activa i passivament totes les vegades que ha calgut la Unió de Pagesos. Diem que el tema de comercialització és un dels temes que tenim de poder afrontar dins la reforma i després també fica una part que ells li diuen el green, que en castellà li han ficat lo verdeo, ens hem ficat el nom, i aviam, aquí dins què podem salvar i què podem salvar dels mobles com algun sector que pot ser el de l'arròs. Molt bé, senyor Joan Montesó, coordinador territorial del Sindicat Agrari Unió de Pagesos, moltes gràcies per ser avui al plató de primera columna en directe i el convidem perquè torni més endavant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció. Fins aquí el programa d'avui. Recorden que poden veure aquesta i altres entrevistes de la setmana en el recull Primera Columna d'Entrevistes que es repeteix en diferents moments del dissabte i del diumenge. Nosaltres tornem dilluns, ja que Canal 21 Ebre hem decidit no fer pont perquè puguen seguir informats de l'actualitat del territori. Molt bon cap de setmana, molta sort i salut.